fallera también? Yo sí. Hostia, ¿qué no haces tú, tía? Però en principi teníem una altra falla pensada. No era esta la que teníem prevista. El que passa que, clar, al novembre va passar el que va passar en el Canal 9 i decidiren canviar-la absolutament. Però nosaltres tenim companys que treballen en Canal 9 i d'alguna manera pues, em varen comentar que els treballadors de Canal 9 estarien interessats en això. Nosaltres, evidentment, li varen posar a la seva disposició per a la seva lluita tot el que faci falta, perquè de fet la falla pues, és una reivindicació de la televisió pública i de qualitat, que és el que almenys gran part dels treballadors, que no tots, hi ha que dir-lo, gran part dels treballadors han lluitat durant molts anys, tots els anys que han estat treballant en Canal 9. La deixarem caure en terra i en aquest moment hi haurà 2 o 3 persones que la falcaran ahí baix i els demés aniran alçant-la poquet a poc. Nosaltres, a soles, els membres de la falla, quan plantem el tomb de la falla sempre et dona una miqueta d'una coseta, saps? Una emoció. Però és que avui veure tantíssima gent aquí ajudant-nos, la gent de Canal 9 i tal, ha sigut espectacular. És una xicoteta satisfacció, la nostra, la de la gent d'Arrancapins, poder fer-ho encara així, no necessitar ni grues ni artefactes, ho fem la força de tots. És una mica la teua creació i veure-la cremar al mateix és un plaer i una mica de pena, però és un topicasso, però és la realitat. Un mitjà de comunicació és públic i de qualitat, és algo necessari en una societat sana, diríem, no? I bé, poden haver televisions privades, però a nosaltres, com a valencians, ens fa falta una televisió i una ràdio públiques. I per això és important que torni quan més pront millor.